Interrupció de programació. La 37a Fira de Titelles de Lleida s'executarà del 30 d'abril al 3 de maig. Les dades oficials del sistema indiquen que més de 30 espectacles i més de 90 funcions. Una de les activitats més destacades de la Fira de Titelles serà l'arribada del primer titella a la Lluna. Seguirem la notícia de ben a prop i us mantindrem informats. Atenció, ens informen que l'arribada del primer titella a la Lluna és imminent. Connectem en directe.